Hola, jo porto 16 anys treballant aquí al districte d'Horta-Guinardó i des del principi que he tingut una relació molt continuada amb la Fundació Tres Turons i la veritat és que sempre és un plaer poder comptar amb ells. En el Consell de Persones amb Discapacitat on participen activament, desenvolupant totes les tasques que fem, el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, i la veritat és que amb tots els tècnics de la Fundació Tres Turons he tingut sempre una relació estupenda i que és la seva manera de treballar que tenen, acompanyant superbé les persones amb trastorn mental, a les seves famílies, i és una feina que porten molts anys fent molt bé, 40 anys, i que estic convençuda que seguiran fent-ho tots els anys que vindran. Els desitjo moltíssima sort i molt bona feina, igual que fins ara. Gràcies.